Són els indiscutibles protagonistes de la primera nit de Festa Major de Llerona, els Frankfurts. La frankfurtada, en una de les primeres jornades de Festa Major, s'ha convertit en tota una tradició que segueix sumant adeptes any rere any. Es couen al mateix espai del Consell del Poble i cadascú tria quins ingredients hi afegeix. És una mica el tret de sortida per lo que fa amb actes més seguits, perquè sí que fem el partit de Festa Major, que sempre és un dia abans, però sí, sí, és l'acte que llavors ja enllacem amb diferents activitats com el cinema i el pòquer i ens comencem a trobar tots. Sí, sí. Cada dia de la Festa Major del Poble compta amb un sopar o un àpat col·lectiu i el dels Frankfurts té autèntics fans. Així ens els venen. Soc lleronina de tota la vida, 44 anys, per tant, Festa Major a tope. Sí que és veritat que l'any passat vaig faltar una mica perquè he tingut una baldufa petitona, però Festa Major de Llerona hi ha de tot i per tots. La frankfurtada és fàcil, és senzilla, és a prop de casa, hi ha poqueta gent, no hi ha aglomeracions i estem a casa. Llavors, què més fa sopar una truita a casa que un frankfurt aquí baix al Consell? No hi ha aglomeracions, però sí que hi ha una bona cua per recollir l'entrepà i triar la beguda i els complements, ja sigui la ceba o el quètxup. I tot i ser un sopar que en els darrers anys ha arrelat com una autèntica tradició, sempre hi ha qui el tasta per primera vegada. No, doncs és veritat. Mira, no n'he menjat mai cap perquè mai havia fet gràcia. Però avui les meves filles m'han dit que anem a Llerona a menjar Frankfurt i apa, ja ens tens aquí les filles i els gendres. I què t'ha semblat? Bé, bé, no m'ha desagradat, no, és bo. Però bueno, mai és tard per provar-ho. No, nunca es tarde si la dicha és bona, diu, no? I vostès de Camp Bon? No, no, i quan em deien d'un Frankfurt pensava, no, no te'l menjaràs un Frankfurt, però esclar, avui hi ha Frankfurt, doncs mengem. La frankfurtada reuneix persones de totes les edats que, més enllà de l'àpat, comparteixen conversa i riures en una de les primeres jornades de la Festa Major del Poble. Un cop s'hagi acabat l'àpat, és el torn del cinema a la fresca.